Jordi Cuixart demana la força de l'independentisme per omplir els carrers l'11 de setembre. Així ho va expressar ahir al Palau de Congressos de Tarragona, on es va celebrar el tancament de la campanya d'estiu d'Òmnium Cultural, que coincideix amb el 60è aniversari de l'entitat. Cuixart va exposar el seu compromís per construir un país lliure on ningú sigui empresonat per les seves idees i va afirmar que en aquesta diada es demostrarà que l'independentisme segueix més viu que mai. N'estic convençut que aquest 11 de setembre, doncs, malgrat les circumstàncies, malgrat la pandèmia, malgrat tot plegat, doncs, tornarà a ser un èxit. Serem capaços entre tots de treure centenars de milers de persones al carrer i seguir lluitant i seguir demostrant que el moviment sobiranista, tanta gent, doncs, ha donat per finiquitat, per acabat, doncs, segueix més viu que mai. L'esdeveniment va comptar amb la participació de diversos represaliats del Camp de Tarragona i també de les Terres de l'Ebre. Marta Domènech, la mare del jove tarragoní David Soler, que va ser empresonat durant un mes per les protestes contra la sentència del procés, Issa Castell, advocada i presidenta de juristes de les Terres de l'Ebre per les Llibertats, i Maria del Mar Benet, citada pel tall de la Jonquera. En total, més de 600 persones van assistir a l'acte, que també va comptar amb l'actuació musical d'Eric Vinaixa.